De cares a la propera campanya, el proper capítol 2016, el que estem fent és un estudi de caracterització del que són els residus. És a dir, hem encarregat amb una empresa que ens vagi a diferents barris de la ciutat, que ens buidi totalment els contenidors de deixalles que hi ha en aquests barris i estudi què hi ha dins d'aquests contenidors. A partir d'aquí farem una campanya, de cares ja al 2016, una campanya pedagògica, però ja més posada ja a nivell de barri per barri, carrer per carrer, en el sentit de dir vostès aquí ho fan malament, vostès no reciclen bé, vostès han de fer millor aportar, diguéssim, el que toca cada contenidor. Per tant, anirem ja amb una cosa molt més dirigida. I aquí també aprofitem per anunciar que un cop tinguem aquesta informació, també el que farem és passar a les associacions de veïns de la ciutat aquesta informació i també tindrem una dada interessant, que és quin barri recicla més, és a dir, en quin barri recollim més bé el reciclatge, ja la gent recicla més i per tant també farem un reconeixement públic d'aquest barri, en el sentit que penso que això pot ser una bona campanya, diguéssim, d'incentivar la gent que recicli més. És evident, això és una cosa que ens afecta a tots, si reciclem més, netegem més entre tots, segurament que no haurem de pujar la taxa d'escombraries, però si no, segurament que si volem que tot ho faci l'empresa o la brigada, potser després haurem de posar més taxes i haurem de pujar els impostos. El nostre objectiu és que no es pugin els impostos ni es pugin les taxes, sinó que entre tots col·laborem en fer millor la ciutat. Gràcies.